Estem en l'era de la tecnologia i el consumisme, en la filosofia del fast food o l'usar i tirar molt més que interioritzada. Tal és el punt que arriba a afectar fins i tot a la manera que tenim el ser humà de relacionar-nos amb les persones que es voltegen. Hola perres, jo soc Fran Surini i un dia m'estic així, que no podia ser d'altra manera per donar-vos la xerradeta un rato. Per aquí vos deixaré les meves xarxes socials perquè em pugueu seguir una mica més a prop i vos recorde així per damunt que vos podeu subscriure al canal, li doneu una maneta amunt, em comenteu tot el que vos doni la gana i més, i que comparteu aquest vídeo amb totes les vostres amistats, enemistats i amb qui vos doni la gana. Y así fareu que mi corazón esté contento, lleno de alegría. I ara segur que molts estareu dient, i Fran, però veges tu, què té que veure la tecnologia i el consumisme amb la manera que tenim les persones de relacionar-se amb els altres? Doncs sí, és que arribem a tractar les persones, arribem al punt de tractar-les com si foren, no sé, com si fora una samarreta. És allò de que dius, mira, em compro una samarreta avui, demà em canse d'ella, la tire i vaig a la tenda, em compro una altra perquè total, per res i menys tinc una nova, no hi ha més complicació. També podem arribar a tractar-les com si foren, no sé, com si fora un mòbil. Ves sabent que avui per avui el teu celular va quedar obsolet en cosa més d'un any. Així que aprofitarem per comprar-se un nou i tindré un vell de reserva per quan anem, jo que sé, de festival, i així no tindré por a que se'l furten, a rebentar-lo, a perdre'l i anar totalment tranquils. No cal que li dones explicacions al mòbil vell per no utilitzar-lo sempre, total, és un mòbil, quina explicació has de donar-li? Tan sols en què facis ús d'ell de tant en quant per això de que no els estropee els mecanismes, no passa absolutament res, és així de fàcil. Saps que sempre va estar ahí disponible per a tu. I és molt curiós perquè hi ha tret una denominació per a aquesta corrent i es diu Verbenching. Què significa això? Pues és molt fàcil. Bench ve de la paraula anglesa que significa banquillo i pense que diguem-vos això ja teniu tota l'explicació de la falla feta i no cal que diga res més, veritat? Pues eso. Si es que ya ho deia Mónica Naranjo amb això del desátame o apriétame más fuerte pero no quiero que me dejes así. Vas pel carrer i t'agafa fam i te pilla així desprevenida i te trobes desesperada perquè nuestro amor és una esmeralda que un ladrón robó i no t'aguantes més les ganes de menjar. No passa res. En menys de 5 minuts tindràs una carta superàmplia amb totes les hamburgueses que pugues menjar-te en aquest moment, amb tota la seva guarnició, la beguda, amb tot. Al igual que en menys de 5 minuts tindràs el tio o la tia que més t'avisisca a follar-te en aquest moment i és molt fàcil, només cal agafar el mòbil i obrir un catàleg i res, i poder-te elegir, a veure, quin t'agrada més? Pues vinga, va. I tot això tan sols és un puto reflexe d'inseguretats, de pors, de complexes i de falta d'amor per els demés i sobretot per tu mateix. Ja arribem a pensar que aquesta és la solució per a tots els nostres problemes i, xato, no. I quan parle d'amor no em referís tan sols a l'amor entès com a tal, de parella, no. I és que això a més molt graciós perquè ens creiem molt modernitos ahí coneguent a gent per les xarxes socials i pareix que tenim interioritzat en el nostre cabet només un tipus d'amor i és l'amor, el concepte de l'amor mainstream. I no, xato, que hi ha una gamma àmplia de maneres d'estimar i de relacions. I si voleu, un dia ja podríem fer un vídeo també parlant de tot això perquè pense que és molt interessant. Abre tu mente i descobriràs lo que disfruta la gente de la vida. Necessitem a tota cosa estar en el mercat i és que som un puto producte que anuncia la seva disponibilitat en les xarxes socials. I és independent de qui no utilitzes, fa igual si utilitzes el Tinder, el Grindr, el Frankfurt, fa igual que Facebook, Instagram, Twitter, tot és el mateix, és que acaben comportant-se en tots els jocs igual. En estem oblidant totalment la importància que té l'empatia i la comunicació, cada vegada estem fent més covards i molt més inútils. A veure, si la cosa és molt fàcil, no t'avellis saber res més de l'altra persona, no t'avellis parlar més amb l'altra persona, no passes absolutament res. Dis-li-ho, comunica-li-ho, tal vegada l'altra persona està al mateix punt que tu o no, o tal vegada esteu perdent-vos una bona amistat, no ho sé, o tal vegada no per res, però el que no podem fer és passar del 100 al 0 d'un dia per l'altre i desaparèixer així, com por arte de magia, com si una nebulosa al cosmos se'ns ha tragat i nos convertimos en polvo d'estrella, no ho sé. Però no podem fer això, xato, o sigui, parla, no passa res. I tampoc cal que el tingues en el banquet ahí esperant mentre tu busques a unes altres persones que puguen acoplar-se més a lo que tu, el teu ideal, de lo que tu estàs buscant. No cal que juguem a aquest joc. I si vols jugar, juga i dis-li-ho. Tal vegada l'altra persona també vol jugar al mateix joc, és que no se sap mai. Però sigues clar, no mareges, no estigues ahí marejant, ara sí, ara no, ara vengo, ara voy, no. Sigues clar i parla. I a mi quan m'han fet aquest tipus de coses sempre he pensat que el problema residia en mi, no? No és que crearà ansietat, però sí que em creava un poc una inquietud, no? De dir, joder, el problema soc jo, no? I us asseguro que no, que en la majoria dels casos el problema està ahí fora, el problema el té l'altra persona. Tenim molta por als compromisos i tan sols ens arribem a comprometre en un únic lloc i és en el lloc més absurd de tots, i és que és en el curro. Però clar, és que el treball ens dona pastofen, ens dona quartos, però les persones
Ay, chato, que el compromís no significa exclusivitat, ni celos, ni són punyales que se claven en el fondo de mi alma, ni res això, El compromís es pot determinar per totes les persones involucrades en la relació. I clar, és que això es fa mitjançant el diàleg. Diàleg, és això que ens falta una miqueta a tots. Quan mantenim relacions de qualsevol tipus amb altres persones, no ens devem oblidar mai que aquestes persones, al igual que tu, també tenen unes emocions, també tenen uns sentiments i també tenen aquesta energia i aquesta màgia única i pròpia que es fa diferent a tots els altres. I per tot això no podem utilitzar-les com si fossin un producte més. Tenim que aprendre a humanitzar a les persones i sembla un concepte una mica estrany, no? Perquè som humans ja de per si, però és que tendim a objectivitzar a les persones i no a humanitzar-les. Devem d'aprendre a donar-los aquest valor a les persones, el valor que es mereixen. I és que per-les, al igual que el món real no el poden descobrir ni a través d'internet ni a través d'un mòbil, a les persones tampoc. Bueno, per-les, si ja no us moleste més, fins així arriba la xerrada d'avui. I us anime, com ja he dit abans, a que comparteu aquest vídeo amb totes les vostres amistats, enemistats i per totes les vostres xarxes socials per conscienciar a les persones un poquet sobre tot aquest tema que jo trobo que té lío, que té molt. De pequeño me enseñaron que debo encontrar a mi media naranja para poder completar mi círculo vital de absurdas pero necesarias relaciones que nos llevan ya